L'alcalde de Benicarló, Marcelino Domingo, ha expressat la seva satisfacció per la progressiva posada en marxa de diferents projectes per a la localitat. Així, Domingo, a més de congratular-se per la publicació del projecte d'ampliació del port, ha indicat que l'Ajuntament ja ha enllestit els treballs que li corresponien respecte a la comissaria de policia autonòmica i que a partir d'ara ja queda tot en mans de la Generalitat. L'alcalde de Benicarló també ha indicat que la propera setmana es presentarà la maqueta de la nova font de la plaça de la Constitució i que les obres del nou centre de salut podrien començar finalment el proper dia 25 de novembre. Ara ja poden començar les obres ja, se va anomenar la direcció d'obra i per part de la mateixa conselleria la direcció d'obra, per supost, li ha donat a l'arquitecte en el moment que va fer el projecte del CSI, a Pasqual Mollà, i després també està l'adjudicació de la direcció d'execució dels projectes i instal·lacions, que són les dues qüestions que vigilen l'obra, que és per a una empresa que se diu Tecnom Ingenieros SC. O sigui que ja hem arribat a l'últim punt. Jo crec, tal com se m'ha anunciat, que sobre el dia 25 podrien començar les obres del CSI de Benicarló. D'altra banda, la regidora de Benestar Social, Sara Vallès, ha comentat que les obres de reforma del centre geriàtric podrien sortir a licitació a l'abril o al maig. Vallès també ha destacat l'imminent començament dels treballs de construcció del centre de dia, que comptarà amb 16 places. La regidora ja ha fet una crida perquè tothom que puga necessitar aquest servei s'adreci a l'Ajuntament. El pas d'execució és ràpid, entonces lo que jo sí que volia era, ja que el centre de dia són 16 places les que té, i van destinades a tercera edat i gent amb discapacitat física o psíquica, però bàsicament gent que siguen grans dependents. De les 16 places, la previsió inicial és aprofitar-les el màxim que se puga. Entonces, lo que sí voldria dir és que tota la gent que tinga necessitat de poder deixar alguna persona major en el centre de dia, que s'adreci a serveis socials. Vallès també ha informat de la celebració d'una sèrie de sessions d'acollida dirigides a immigrants per tal de facilitar la seva integració.